Moment ara per la previsió meteorològica en un dia que ha despertat, com podem veure, en moltes boires de nou, Albert, però que després han pogut veure el sol, no? Efectivament, Sílvia, què tal? Un matí de boires d'este divendres, així es podia veure de densa la boira. En el cas de la zona de l'Ermita de l'Aldea, una boira que ha sigut igual a bona part del tram final d'este riu Ebre. Tot això després d'una nit on ens han tornat a acompanyar les pluges, unes pluges que localment han sigut intenses, com per exemple les imatges que ens enviaven des de Godall, on van caure 37 litres per metre quadrat ahir a la tarda-nit, 23 litres per metre quadrat en tan sols una hora. Altres registres són el 16,5 del Mas de Barberans, però la pluja localment va ser molt intensa i acompanyada de ratxes fortes de vent. Avui el dia, però, un cop ha marxat la boira, ha sigut força més clar, en temperatures que han estat entre els 15 i els 21 graus de la metlla de mar, 15 de màxima al Parnatural dels Ports, unes mínimes entre 16 i 11-12 graus. Quin temps tindrem per a aquest cap de setmana? Força més tranquil, per fi tindrem una aturada de la pluja i així serà almenys durant els pròxims dies. En principi, demà, encara pel matí hi haurà força nuvolositat al conjunt de les quatre comarques de les Terres de l'Ebre. També hi haurà boires en punts de muntanya, no es descartarien en altres trams del riu Ebre, i ambient més assolellat per la tarda, especialment al Montsià i a la costa del Baix Ebre. Els vents bufaran de caràcter fluix amb cops moderats per la tarda en àrees de marejol i maró per la tarda. Temperatures sense gaires canvis, valors entre 10 i 14 graus les mínimes, entre 17 i 22 les màximes. Pel que fa a la jornada del diumenge, ambient força més assolellat, tot i que les boires seran ben presents encara pel matí, especialment a la Ribera i en punts de l'interior del Baix Ebre. Per la tarda, això sí, sol a les quatre comarques. Les temperatures, les mínimes lleugerament a la baixa, especialment a l'interior, mínimes de 7 graus, per exemple, en el cas de Gandesa, les màximes es mantindrien entre 18 i 22 graus. Pel que fa als vents, això sí, una miqueta més forts, entre fluix moderats, sobretot moderats al matí, a la costa en àrees de maró. I a l'abans de previsió per als pròxims dies parlaríem d'una setmana, de nou en aparició de núvols, en vents que serien aponentats i en temperatures que anirien clarament a la baixa, especialment el dimecres, on s'espera una mínima al municipi d'Arnes de 4 graus. Ara, per al dijous, sembla que podrien tornar les pluges. Però ara baixa de temperatures bastant destacada, no? Sí, però és Arnes, eh? És Arnes, és Arnes. Però bueno, també aquí es traslladarà no als 4 graus, però sí que més fred per a la setmana que ve. En resum, Albert, gràcies i fins dilluns. Bon cap de setmana.